I avui dilluns obren bona part de les botigues i establiments dins d'aquesta fase 1, que sembla ser que doncs, ja hi estem involucrats en aquesta jornada i que a partir d'ara començarà aquesta nova manera o nova realitat que es dibuixa en el temps. Una de les qüestions que ens interessa és això, l'obertura dels establiments, i per això parlem avui amb Meritxell Barberà, que és la presidenta de la Unió de Botiguers de Reus. Abans de tot, Meritxell, moltes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia. Molt bon dia. I bé, comencem a parlar... comencem ja una obertura, sembla ser més normalitzada, això sí, hi hem de posar doncs, unes cometes bastant grans dels comerços i els establiments de la ciutat. I en aquest cas, vosaltres heu fet una tasca molt d'informar, sobretot als vostres associats i a tot el comerç en general, de les mesures de les mesures que s'han de prendre, quines són el que es pot fer i no es pot fer, fins i tot quins són els horaris, perquè també tenim una certa dicotomia curiosa, no?, amb això dels horaris, de quan se pot sortir o no, i clar, això va lligat a poder anar a comprar, que sembla ser que pot ser en qualsevol moment, però explica'ns una mica tota aquesta feina que heu fet prèvia a l'obertura més gran de comerços. Sí, així és. Nosaltres hem fet una feina prèvia que ha estat molt intensa aquestes últimes setmanes, sobretot aquests últims dies, primer d'informar els establiments de totes les mesures necessàries que havíem de prendre i llavors també fent una compra conjunta de tot el material de protecció que necessitem per les botigues, ja sigui doncs, gels desinfectants, mascaretes, mampares, etc. Tot perquè els nostres comerços siguin 100% segurs i amb total seguretat. El que ens importa més, evidentment, els nostres negocis també, perquè és el nostre modus vivendi, evidentment, però també el que ens importa més en aquest moment és la salut de les persones. Amb aquesta salut de les persones que forma part ja del, podríem dir, l'ADN d'aquest temps que estem vivint, els comerços sí que deixen enrere una situació molt precària, ja ho dèiem el dia que parlàvem, hi ha alguns comerços i establiments en general, ara ho parlarem pels sectors, fins i tot que s'han vist en una situació molt difícil, no?, durant aquest temps. Ara, quina és l'esperança per aquestes jornades de posar en marxa? La gent tindrà por, no tindrà por, la gent intentarà comprar i, sobretot, una qüestió que sí que ha quedat molt clara, que hem de fer una responsabilitat pròpia, no?, cadascun, de comprar en proximitat, no? Exactament. Mira, la bona notícia que tenim el dia d'avui és que l'expectativa és que pràcticament el 100% dels comerços de la ciutat de Reus obriran les seves portes, aixecaran les persianes. I això és una molt bona notícia. Amb excepció potser del sector restauració, que el sector restauració potser ho té més complicat amb el tema del distanciament social a les seves terrasses i de moment només poden obrir les terrasses. Però hem de tenir present que en primer moment hem resistit, ha estat molt dur aquests mesos, però que també això ens ha de servir per posar en valor que tenim una oportunitat. Les crisis a vegades han de servir per treure'n coses bones i tenir una oportunitat. I hem resistit i la digitalització és una de les coses que ens s'han posat sobre la taula i que creiem que en un futur ha vingut per quedar-se els comerços. Aquesta digitalització, aquesta manera de posar en venda, però sobretot amb els comerços de proximitat que s'ha posat com a experiment aquests dies, més ben dit que com a experiment, com a necessitat vital d'alguns comerços, quina valoració en feu del que s'ha aconseguit, no? Realment ha hagut un nivell de vendes òptim, no? Perquè crec que no podríem dir un nivell de vendes gran, però sí que òptim. Hi ha hagut un nivell de vendes... O sigui, estem partint de la base de que molts comerços encara no tenim la digitalització. Llavors, amb això hem estat treballant molt aquests dos mesos. És a dir, en posar, en donar eines als nostres associats
perquè puguin començar amb la digitalització dels seus establiments. I això és una feina que anirem veient amb el temps. Sí que les persones que han fet servei a domicili, els establiments que han fet servei a domicili o que han tingut digitalització, han vist incrementades les seves vendes en aquests dies. Una venda òptima, com deies, no una venda del 100%, com tindríem, però sí una venda més o menys òptima, que ens ha permès almenys no tenir ingressos zero. Aquest període ha sigut un període bastant dur i que posa en manifest que ha sigut una prova molt forta. M'imagino que avui, i a part d'estar pendents de totes les mesures, hi ha molta il·lusió, no? Amb els sectors que obriran, no? Alguns va obrir fins i tot la setmana passada ja, basant-se en la normativa que marcava. Però avui hi ha d'haver molta il·lusió, no? De gent que aixecarà la persiana de nou. M'imagino que també el comerç de proximitat, la gent, no sé si ho sap o intueix, de que hi ha també una relació personal, no? És a dir, no, hi ha clients que tens una relació més bona perquè són persones que sempre els has conegut, que sempre han confiat en tu, que fins i tot saps com se diuen de nom, de cognom i on estudien els seus fills o senzillament en quin carrer viuen, no? Això del confinament ens ha ajudat a entendre que el millor sistema és la proximitat i que estàvem vivint potser qüestions, il·lusions òptiques molt bèsties de centrar-nos tant a comprar coses a molts quilòmetres de distància que augmenten, per cert, molt el seu cost energètic, no? És a dir, hem equilibrat una mica, ens ha ajudat a equilibrar o com a mínim a donar-nos compte que no tot està a internet. Sí que hi és, però que potser hem de valorar el cost de les coses, el tractament que tenim, no? Perquè allò que dèiem, hi ha un tractament personal que mai aconseguiràs ni amb una gran superfície i encara menys amb una compra per internet. Evidentment, això és el que hem anat repetint dia darrere dia. Primer, perquè el comerç de proximitat, el comerç local és el que dona vida a les ciutats, el que fa de cohesió social, el que les persones, quan surten al carrer, és el primer que troben, els botiguers, les botigueres que estem a peu de carrer i els atenem. Apel·lem molt al sentit de la responsabilitat en aquest sentit perquè no ens volem imaginar ciutats buides de comerç, no ens volem ni podem imaginar-les com aquests dies les hem tingut i pensem que si entre, això és una feina col·lectiva entre tots, si entre tots no construïm la ciutat, al final el que ens pot passar és que tinguem ciutats com les que hem viscut aquests dos mesos endarrere, ciutats buides amb comerços tancats i ciutats sense vida. Per tant, aquí sí que és una feina col·lectiva de tots, el fet d'apostar pel comerç de proximitat, a part que és per un tema mediambiental, un tema pel bé del planeta també, i això ens ajuda a tots i ens beneficia a tots. Amb la mesura del que es pugui, sabem que hi ha persones que, degut a aquesta situació, hauran passat dificultats econòmiques, estan passant dificultats econòmiques. Però en la mesura que es pugui, desitgem que cada euro que es posi en circulació es quedi a l'economia local. És la manera de que ens en sortirem tots més fàcilment. Parlem una mica de dades, si les teniu. Avui es posarà en marxa la majoria dels comerços associats, per exemple, que teniu a la Unió de Botiguers, a part dels establiments de restauració, que en aquest cas, com deies, les limitacions són més grans, malgrat estem a la fase 1, no? La majoria dels comerços. Tenim la certesa, com t'he dit abans, que gairebé el 100% dels comerços de la Unió de Botiguers de Reus avui dilluns obren les seves portes. Hem fet molt d'esforç durant aquests dos mesos per mantenir les nostres persianes baixades, per preservar la salut de les persones, però també hem fet el mateix esforç per poder obrir avui amb total seguretat amb els nostres establiments, amb totes les mesures de protecció que hi trobarem i facilitarem també gels desinfectants als nostres clients perquè es puguin rentar les mans a l'entrar, al sortir, etcètera, etcètera. Davant d'això, el panorama de la ciutat segur que canviarà. És una de les vostres raons que ens deies, no, d'existir, el fet de donar vida també, a part d'aconseguir el benefici no comercial que cadascun dels negocis tenen, no?
Pels sectors, clar, hem de parlar de sectors molt diversos, els que ens acompanyen aquests dies. Per exemple, hem vist ja la posada en marxa de les perruqueries, no?, durant la setmana passada, que realment els ha complicat fins i tot la feina, no?, que han de fer unes llistes d'espera, perquè, a més, hi ha molta demanda en aquest sector, no? Parlem, doncs, que les perruqueries formen part de tirar més o menys bona imatge a l'hora de presentar-nos, no? Però també tenim altres sectors que tenen algunes petites complicacions. Per exemple, les botigues de roba. Les botigues de roba tenen una part molt important, que és la de els canviadors, no? Els llocs on t'has de provar, els provadors, on t'has de provar la roba. Tot això ha complicat molt posar en marxa, per exemple, aquest sector. El sector de la moda ho té també complicat, així com les perruqueries, però les perruqueries veiem que és molt difícil mantenir la distància social quan una persona t'ha de tallar el cabell, però sí que s'ha de posar en valor tot l'esforç que han fet amb màquines d'ozó per desinfectar tot l'establiment, amb mascaretes que donen, si en el cas de que no les portem, gels desinfectants, etc. Totes les mesures que dèiem que des de la Unió de Botiguers hem fet conjuntament. Però sí que les botigues de roba, en aquest cas, tenen l'afegit de que els emprovadors els hauran de netejar molt bé cada vegada que algú hi entri. La roba haurà d'estar un temps abans de tornar-la a posar a la venda en el cas de que una persona se l'emprovi i no la pugui i no se la quedi, diguéssim. I sí, tenen una feina extra en aquest sentit. Amb aquesta feina extra que trobem en alguns dels sectors, farà que els preus tinguin que ser més elevats perquè porten més feina, o els sectors faran un esforç més, no?, i seguiran mantenint aquests preus que tenien els seus establiments? El sector, en aquest cas, puc assegurar que farem un esforç. No elevarem els preus per fer pagar el preu de venda. No li afegirem per poder pagar totes les mesures, totes les eines de protecció que estem tenint i el sobrecost que estem tenint. Els preus seguiran sent els mateixos al comerç de proximitat. I ara és un moment també important per parlar de futur. I en aquest cas, jo sé que és una pregunta molt oberta, però quin és el futur que li veu la presidenta de Unió de Botiguers amb tot això a partir d'ara? Perquè alguna cosa ha canviat, això està clar. Alguna cosa ha canviat. Està clar. Sempre sóc una persona que sempre intento veure el got mig ple, no mai, no mig buit. Llavors, crec que hi ha una transformació. Primer, el sector del comerç hem de fer una transformació digital i amb això ja estem treballant. Des de la Unió de Botiguers també per donar les eines als nostres establiments perquè puguin fer aquesta transformació digital. Crec que les formes potser canviaran de relació amb el client, potser s'haurà de fer més servei a domicili, haurem de tenir pàgina web, però el fons serà el mateix, és el que dèiem, la transformació digital canviarà les formes, però el fons, la relació personal de tu a tu amb el client seguirà sent la mateixa. Al final, les persones el que volem són confiança. I la confiança la generem les persones. Com dèiem, no la genera potser internet, per suposat que no. I a part d'això, a part de la transformació digital, crec que també s'ha posat molt en valor aquests dies la necessitat de consumir productes de proximitat. De tot tipus, de turisme de proximitat, de comerç de proximitat, de productes d'alimentació de proximitat. Per tant, això que creiem que ho hem repetit moltes vegades, que és un factor molt bo que tenim ara, que s'ha posat que el Covid-19 potser ho ha accelerat, que ja s'estava intuint aquesta transformació cap a la proximitat, però que el Covid-19 ho ha accelerat. I creiem que això és molt bo. Al davant de tot això tenim a punt. Aquest matí coneixerem, doncs, hi ha algunes dades, veurem aquí com es formen els nostres carrers. També, doncs, lògicament, apel·lem al seny de la gent, que sigui ordenada, si és possible, i sobretot que agafin i que compleixin aquestes normes. Meritxell, vosaltres, com a també ets botiguera d'un establiment molt conegut a la ciutat,
vau estar ja la setmana passada. Com va anar? Doncs mira, aquesta setmana ja hem tingut obert. Nosaltres, el ser sector papereria, podíem obrir. I la veritat és que notem que les persones estan respectant molt les mesures de seguretat. És a dir, nosaltres controlem les entrades i sortides a l'establiment. També és un establiment que té forces metres quadrats, llavors no, ens és fàcil de que les persones estiguin a un metre o dos metres de distància. Procurem que ningú entri sense mascareta. Si algú no té mascareta, li suggerim que se la posi o fins i tot li podem facilitar una. Els netegem les mans a l'entrar i al sortir de l'establiment i fins i tot, en algun cas, doncs, netegem també la sola de les sabates, doncs, perquè l'establiment no, doncs, el terra de l'establiment estigui més net també. Netegem tot l'establiment dos vegades al dia, al migdia quan tanquem i a la nit quan tanquem, de manera que està l'establiment està net. I notem que sí, que les persones saben tenir paciència, saben respectar les normes de distanciament i, en fi, és una situació que tothom entén i que no ens queda una altra sortida, doncs, que de moment fer-ho així a l'espera de que anem passant de fases i tot torni més o menys a la normalitat i puguem tenir més aforament dintre les botigues, es pugui tocar més el producte, etc. Ara ens estaves parlant del fet aquest, no?, que vosaltres teniu metres quadrats. Crec que els que potser patiran més aquest període d'adaptació serà les botigues que són més petites, oi? Bé, les botigues petites el que hauran de fer és regular molt bé l'entrada. O sigui, potser hauran de deixar entrar les persones d'una en una o de dues en dues, és a dir, no? I regular molt bé quan hi hagi una persona a dintre, doncs procurar que no n'hi hagi dos si és que no es pot mantenir aquesta distància social que de moment és necessària. Doncs això ha estat el que volíem parlar avui. Amb aquest seguirem, lògicament, pendents del que succeeixi i també com hagi anat aquests primers dies. Ens emplacem un altre dia per fer valoració de com ha anat tot. Agraïm moltíssim, com sempre, la vostra atenció i bé, que sigui un dia força memorable la jornada d'avui. Perfecte, així us esperem. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a tu. I els oients, com sempre, seguiu pendents a Ràdio Ciutat. Ja ho sabeu, us estem informant d'allò que passa a la nostra proximitat.